Anem a fer el darrer conte, que és la família del Nicolau. Nicolau és un nen de 8 anys. Viu des de fa poc temps a un petit poble amb la seva família, molt a prop de les muntanyes. Li agrada molt anar a l'escola i cada dia s'aixeca aviat, esmorza i s'acomiada de tots, especialment del seu gosset, Puc, el qual s'estima molt. Com que els dos tenen la mateixa edat, Nicolau juga a imaginar-se que és el seu germà bessó i aleshores ell també és un gos. Per anar a l'escola ha de creuar primer el poble i després passar per un vell pont de pedra que està a sobre del riu. A Nicolau li agrada molt mirar com passa l'aigua per sota el pont, tot i que la resta de nens conten històries de por sobre aquest riu. Quan arriba a l'escola, es troba amb els seus companys i tots entren a classe, esperant el seu mestre, el professor. Avui, el mestre els diu que el proper diumenge és el dia de la mare, així que demà a classe faran regals per les seves mares. Van a fer uns bonics quadres en els quals posaran una foto de la seva mare i un missatge amb el seu nom felicitant-la. Cada nen posarà el que vulgui. Tots han de portar una foto de la seva mare per l'endemà. Nicolau està molt content quan arriba a casa a la tarda. Li encanta pintar, fer manualitats i també regalar coses. Està molt feliç perquè és el dia de la mare i podrà fer bonics regals. Demana tot el que necessita i ho guarda a la seva motxilla. Està molt nerviós i no vol oblidar res. Aquella nit no pot deixar de pensar en tot el que farà el dia següent a l'escola. I el gran dia és arribat. Tots els nens estan igual d'impacients i alegres. Com els va dir el seu professor, tots han de portar una foto de la seva mare per fer el quadre. El mestre reparteix el material per construir pintals de bonics colors i els explica com fer-ho. Es posen mans a l'obra sense perdre un moment. Agafen els pinzells, el pegament, les pintures de mil colors diferents i altres moltes coses. Però a la taula del Nicolau hi ha una mica més d'enrenou. El professor s'apropa i pregunta què li passa. Elvira, una companya del Nicolau, li diu: professor, en Nicolau ha portat dues fotos i vol fer dos regals. No és just. Nicolau, per què has portat dues fotografies de dones? Explica'm això. És que tinc dues fotos perquè tinc dues mares i algú les té regals. Això és veritat? Tens dues mares? No tens un pare i una mare com tothom? No, jo sempre tinc dues mares, mira, l'Olivia i la Paula. No té pare, però mai ha pensat que hagués de tenir obligatòriament un pare, com molts dels seus companys i amics. Li diuen que no es poden tenir dues mares, solament una. Tots ells sols tenen una mare i sols tenen un pare. Igual tens dues àvies o dues tietes, però no pots tindre dues mares. Nicolau no entén per què la resta de nens no el creuen. Aleshores, el professor demana que tota la classe calli i els escolta. Xxt! A veure, nens i nenes. Aquí, quasi bé tothom, tenim un pare i una mare, i amb això formem una família. Però resulta que el Nicolau té dues mares, però també formen una família, l'única cosa que és diferent de la nostra. O sigui que no li podem dir res, no li podem dir que és mentider, perquè és totalment cert la seva història. O sigui que, igual que ell, les seves mares l'estimen a ell, els nostres pares i mares ens estimen a nosaltres. O sigui que tothom ens estimen per igual. Tots els nens continuen amb les manualitats fent els seus regals. No creuen, com bé els ha explicat el seu professor, que sigui important tenir una o dues mares, o un o dos pares. I tots els nens ajuden el Nicolau amb els seus regals perquè n'ha de fer dos en lloc d'un i és molta feina per ell sol.